Fill adoptiu de la ciutat a títol pòstum, Luis Manuel Ferri Llopis, Nino Bravo, en reconeixement a la seva carrera artística com a cantant, per la seva extraordinària veu i els seus èxits musicals. Ha transcendit generacions i ha deixat una petjada inesborrable en el panorama musical nacional i internacional de les darreres dècades. Arreplega la distinció, senyora Amparo Ferri Martínez. Fill adoptiu de la ciutat, Esmerado Castillo Pardo, en reconeixement a tota una vida dedicada a l'ofici de cisellador per conservar l'essència